Tres detinguts i registres en diversos domicilis. En les detencions s'han confiscat 2.000 comprimits d'èxtasi, 10.000 dosis de la SD, mig quilo de marihuana i mig mes d'espit, entre d'altres substàncies. La banda emmagatzemava el material a casa i després el transportaven en unes caixes que ells mateixos fabricaven amb uns imants per enganxar-les en els baixos dels vehicles. Se detuvieron a tres personas, dos de ellos de nacionalidad británica y un holandés, que se dedicaban a suministrar por encargo grandes dosis de droga, eh, sobre todo a personas de muy alto poder adquisitivo, que las encargaban desde sus países de origen para luego disponer de ellas en Ibiza para fiestas privadas. En posteriores registros se van recaptar grandes cantidades de droga de todo tipo y 10.000 dosis de éxtasis líquida. L'operació es va dur a terme el passat 20 d'agost per agents del Greco d'Eivissa. Amb aquesta ja són set les accions contra el tràfic de droga que es desenvolupen a l'illa aquest estiu. Des de la direcció de l'Estat a les PTUs es han informat que l'operació antidroga de l'estiu finalitzarà el proper 30 de setembre i que no es descarten noves operacions.